La música sona al Poblenou. El Raúl Chamorro va obrir fa uns mesos la botiga de discos Ultra Local Records, dedicada al producte musical de proximitat. Bueno, la botiga l'hem obert per, bueno, una miqueta apostar pels grups locals, sobretot de Barcelona i Catalunya en general, el recolzar aquests grups que no estan a grans botigues o que a grans superfícies i que s'autoediten els discos ells mateixos o són petits segells independents que, bueno, no tenen un espai potser on trobar-se tots junts i aquí oferim aquest espai. El Raúl compra els discos directament a les discogràfiques o contacta amb els grups i els diu que vol tenir el seu disc, tot i que en ocasions són els mateixos autors qui els porten a la botiga. Per exemple, aquest va ser dels primers discos que ens van portar, que ens agrada molt, Elias Smith, i després també tenim a George, és un noi que viu per aquí pel barri i també ens va portar el disc que l'acaba de fer. Ultra Local Records ha anat a contracorrent. Mentre que la majoria dels comerços musicals estan al centre, ells han apostat pel Poblenou. I clar, una de les opcions més lògiques era anar al centre, però clar, també era on ja estan totes les botigues i llavors nosaltres som d'aquí, del Poblenou, i va ser com, ostres, doncs, jo crec que millor és fer-ho aquí al Poblenou. I bueno, estem en un punt que al final també té certa relació amb el que fem, perquè aquí també hi ha molts estudis de gravació, hi ha molts locals d'assaig, hi ha promotores. A més de recuperar el format de botiga de discos tradicional, Ultra Local vol ser alguna cosa més que un comerç. És per això que cada divendres organitza presentacions de discos amb petits concerts en format acústic.